operacions en fraccions, la suma, la resta, la multiplicació i la divisió. La suma i la resta, si tinguéssim el mateix denominador, és fàcil de fer, ja que si tinc el mateix denominador, deixem el denominador i només cal sumar el numerador. És a dir, en aquest cas, si jo tinc 3 quarts més un quart, acabo tenint 4 quarts. Si ens imaginem, per exemple, que això és un pastís i el dividim en 4 parts, si primer agafem 3 parts de les 4 que hem dividit i després n'agafem una més, tenim 4 parts de 4. Quin problema tenim? Que moltes vegades el denominador no és el mateix i llavors hem d'aprendre com fer-ho. La suma i la resta es fa igual, l'únic que hem d'estar al cas, després, un cop arreglat els numeradors o els denominadors, és sumar o restar depenent del que ens digui l'exercici. Aquí, en el primer cas, hem posat una suma, 2 terços més 5 setens. Si tenim una suma, el primer que hem de fer és buscar el mínim comú múltiple dels denominadors. En aquest cas, el mínim comú múltiple dels denominadors, 3 i 7 és 21. Si dividim el 3, només els podem dividir per 3 i el 7 només el podem dividir per 7. Per tant, 3 per 7 seria el mínim comú múltiple d'aquests dos denominadors. Què fem amb el 21? El 21 el posem a sota en una fracció nova, en la qual el que farem és fer que aquestes dues fraccions siguin equivalents, però amb el mateix denominador. Com ho fem, això? Hem de dividir aquests denominadors, és a dir, 21 dividir-lo per 3, que ens donaria 7, i el que ens dona ho hem de multiplicar pel numerador. És a dir, el que fem dit d'una altra manera és per quin número hem multiplicat el 3 perquè ens doni 21, és a dir, 3 per 7, 21, doncs el de dalt el multipliquem pel mateix, 2 per 7, 14. Què vol dir? Que la fracció 2 terços és equivalent a la fracció 14 21ens. La manera més fàcil és aquesta. Dividim denominadors, és a dir, 21 dividit entre 7, i el que ens dona ho multipliquem pel de dalt. 21 entre 7 ens dona 3, multiplicat pel 5, 3 per 5, 15. Ara ja, com que tenim el mateix denominador, podem sumar, en aquest cas, el 14 i el 15. Ens donaria 29 i el resultat seria 29 partit per 21. Si poguéssim simplificar la fracció, sempre és recomanable fer-ho, en aquest cas no es pot, ho deixaríem així. Si tenim suma i resta barrejat, el que hem de fer és trobar el mínim comú múltiple dels 3 alhora. Ho podríem fer per passos, primer aquests dos i el resultat restar-li el 8è, però la manera més ràpida també és fer-ho tot alhora. Igual que abans, tenim aquí 3 fraccions, doncs posem 3 noves fraccions mantenint el signe que hi ha entremig. Què hem de fer? Hem de trobar el denominador que serà comú per tots 3. En aquest cas, el 5 no té més divisors, és a dir, el 5 només el podem dividir per 5 i per 1, el 10 sí que és 2 per 5, el 8, 2 per 2 per 2. Per tant, el mínim comú múltiple seria el 8, que és el que té més dosos, i el 5, és a dir, 8 per 5, 40, seria el mínim comú múltiple d'aquestes 3 fraccions. 40 també serà ja el resultat del denominador de la suma i resta global. Què fem? El mateix d'abans. 40 dividit pel denominador que hi havia abans, és a dir, 40 dividit per 5, 8, i ho multipliquem pel de dalt, 8 per 4, 32. La següent, 40 dividit per 10, ens dona 4. 4 multiplicat pel de dalt, 4 per 3, 12. I 40 dividit entre 8, 5. Multiplicat per 1, 5. Sumem aquests dos, 32 més 12, 44, i si li restem el 5 ens donaria 39 en aquest cas. 39 partit per 40 tampoc es pot simplificar, per tant
ho deixaríem com a resultat ja vàlid d'aquesta operació combinada de suma i resta. Anem a veure ara un exemple de multiplicació. La multiplicació és més senzilla, ja que la multiplicació ens és igual si el denominador és igual o és diferent, ja que això no ens afecta i simplement la multiplicació el que fem és multiplicar en línia recta els dos numeradors, en aquest cas 2 per 4 ens donaria 8 i a baix 6 per 10, 60. 8 seixantens seria el resultat d'aquesta multiplicació. Aquí sí que podríem simplificar aquesta fracció. Si ho dividim entre 2 ens donaria 40, 30 i encara ho podríem simplificar una mica més, que seria 2 quinzens. És a dir, vaig dividint dalt i baix pel mateix número, que en aquest cas és un 2. 2 quinzens seria el resultat d'aquesta multiplicació, que seria equivalent als dos resultats que hem anat trobant intermig. Què més? La divisió. La divisió ens passa igual que la multiplicació, és a dir, no fa falta que tinguin el mateix denominador, per tant, més fàcil, ho podem fer directament. Què es fa aquí? La divisió el que es fa és multiplicar en creu dues vegades. És a dir, el numerador es multiplica pel denominador i ho posem a dalt. I el denominador es multiplica pel numerador i ho posem a baix. És a dir, 4 multiplicat per 5 ens dona 20, ho col·loquem aquí dalt. 6 multiplicat per 2 ens dona 12, ho col·loquem aquí baix. Aquí també podem simplificar les fraccions, les podem dividir per 2, dalt i baix. El numerador ens quedaria 10, el denominador ens quedaria 6 i encara podem tornar a dividir entre 2, que la meitat de 10 és 5 i la meitat de 6 seria 3. Per tant, 5 terços seria el resultat simplificat d'aquesta divisió.